Muy buenas tardes, chicas y chicos. Es un placer estar acá con todos ustedes presentando este evento, la campaña de Abonaments en el año del centenario, temporada 22-23. Y ahora ya os dejo con el único, el incomparable, el irrepetible, el Tito Roche. Moltes gràcies, Hernán, qué bueno que viniste. Coño, quina calor facia la tagopa. Menos mal que porté estos mocaos de tota la vida, que això van de lujo. Redeu que fa més calor així que al costat d'un forn de pan mesa. Senyor alcalde, que no enxufa l'aire, collons. A lo que anem, el primer equipo en la conference, el B en la segona, les xiques es mantenen, tenim estadi nou, i ara toca que aneu passant tots per caixa, que passaré llista. Tenim també el logo nou, ahí el veieu. Bueno, pues dirà, oye, país que la fe d'un xiquet, pues no, esa és la idea, la fe és la meua dona, però la guerra puc fer el meu net segurament, però la idea és com si fera un xiquet, la il·lusió que té de fer el submarino, i ahí està lo que volem, que des de ben xicotets els xiquets s'aficionen al Villarreal. És el moment d'abonar-se, tots abonar-se, tots abonar-se. El nostre club, l'himne ja ho diu, Industrial i Llaurador, qui sap més d'abonos que un llaurador. I nosaltres tenim algun llaurador en la plantilla també. No sé si heu vist a Pedraza, que no me pot, se'n va al seu poble ahí entre oliveres en el tractor. Aixina som així, autèntic triguero que ho ha petat en la camiseta isa de tira en menjar-se el cocido en la calor que faria al seu poble. Se ve un gran any, ja veureu. Aixina que aboneu-vos, collons, no me falleu. Endavant, a guanyar Villarreal.